Mira, mira, Isaac, veus? Tu tens aquest... Sí, eh? I fas així i silencies el...
manera. Nosaltres anàvem a construir, després anàvem a tindre els premis, com compra i s'ho fem tot. Ja està. I què passa? Està confirmat això? Sí, sí, sí. Sí, sí, sí. Vale, per tant, per muntar. Va, i on es farà? Vale. I llavors jo el que faria serà que amb la inscripció entri a la dia de la tarda. Sí, sí, sí. Ho tens apuntat? Saps que pots parlar amb això? Molt joves. Sí. Sí, depèn del format que volem fer, si volem fer aquella cosa més de plàstic o volem fer aquella cosa més de plàstic. O un fil, com a vols cantar. Aquesta roba és el que no fa de moda per tot el suport. Aquella de l'Amstel, aquella de l'Amstel. Ah, sí. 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 Ai, on sents? Què? Ah, tens un micro. Bé, bona tarda a tothom, bona tarda regidors, regidores, bona tarda al públic assistent i qui ens escolta també des de casa. Comencem el ple ordinari del mes de maig, avui som 28 de maig, són les 9:15 del vespre. Abans de començar, una mica d'interès també per la població. La setmana passada es va celebrar l'homenatge a la vellesa, del qual va haver-hi, durant tota la setmana va haver-hi diferents activitats, i va acabar amb un dinar al pavelló municipal on hi van assistir al voltant de 300 persones. Una altra cosa a comentar també és que la piscina obrirà el proper 17 de juny del 2024. Properament sortirà tota la informació a la web municipal i també a les xarxes informatives i a les xarxes socials. I comentar que el proper 11 de juny hi haurà comitè d'emergència de la sequera i del qual també hi haurà una mica de flexibilització de les mesures que es van decretar anteriorment i que també tot el que s'acordi doncs, sortirà publicat a la web municipal i a les xarxes socials de l'Ajuntament. Dit això, passem als punts del ple. El primer punt és l'aprovació de les actes anteriors. Aquí n'hi han dos d'actes. És l'acte del ple ordinari del passat mes d'abril, del 16 d'abril, i també del ple extraordinari de la composició de les meses per a les eleccions europees del passat 14 de maig. Alguna cosa a comentar sobre això? No? Passem a la seva votació. Punts a vots en contra? Abstencions? Vots a favor? S'aprova per unanimitat. El punt 2 és donar compte dels decrets número 2024-260 fins al 2024-455. Alguna cosa a comentar sobre això? No, aquest punt es dona compte, no es vota, per tant, següent punt. Aprovar la creació i designació de la Comissió de Seguiment del Pla d'Igualtat Intern i el protocol per la prevenció d'abordatge de l'assetjament sexual per raó de sexe i per raó d'orientació sexual, identitat i o expressió de gènere. I passo la paraula a la Marta, la regidora. Bé, en els últims plens hem aprovat el protocol d'assetjament, hem aprovat el pla d'igualtat i simplement és un tràmit que, evidentment, per fer el seguiment de tots aquests plans i protocols s'ha de crear la comissió que està formada per tant polítics com personal de l'Ajuntament per portar a terme tots aquests plans i tots aquests protocols. És un tràmit crear-la per poder atendre totes les demandes que hi hagin referent a aquest tema. Simplement és això. Alguna cosa a comentar sobre... Passem la paraula als companys de Junts. Sí, merci, bona nit a tothom. Que sí, que tant de bo que aquesta comissió només es reuneixi per actualitzar les normatives o les aplicacions que hi hagin de llei i que no s'hagin de reunir per cap altre cas. Tan sols aquesta puntualització que crec que tots i totes hi estem d'acord. Tant de bo tingui raó. Passo la paraula als companys d'Esquerra. Doncs passem a la seva votació. Vots en contra?
Abstencions? Vots a favor? S'aprova per unanimitat. El punt 4 és la de revocar la delegació conferida a la Diputació de Girona referida als expedients sancionadors per infraccions derivades de la normativa de la protecció de la legalitat urbanística i d'ordenances i reglaments municipals, i a la vegada és delegar la Diputació de Girona a l'empara del que preveu l'article 7.1 de la llei i d'acord amb les funcions i les condicions relacionades al document que s'incorpora a continuació. Això entenc, secretari, que és un tema de... Sí. Però el no s'havia fet servir i que es tracta de donar competències en passar-li aquelles coses que realment sí que són d'interès i que poden seguir funcionant, perquè tot el que sigui la pauta de cobraments en aquest municipi funcionin amb normalitat, que vol dir també utilitzant els mitjans que disposem, com és evidentment el Xoloc a través de la Diputació de Girona, que de moment ho està fent millor que nosaltres, que no tenim mitjans per fer-ho. Moltes gràcies. Passem la paraula al company de Junts. Sí, per part nostra el vot serà a favor, i també doncs, deixar clar, com feia esment el senyor secretari, doncs, que també havia sigut un tema de la recaptació i la gestió d'impostos que havien parlat els grups municipals en el mandat anterior, i que lògicament doncs, no tenim prou estructura i mitjans, per tant, vot a favor per part nostra. Bé, moltes gràcies. Passem la paraula als companys d'Esquerra. Per part nostra, bueno, només agrair al secretari els aclariments, perquè la comissió conformativa o no ens vam entendre, no va quedar clar, perquè vaig dir es revoquen una sèrie i ens va dir sí, els aportarem nosaltres, però ara el que entenc és que tot passa el tema a la Diputació i a Xaloc, que és el que tot el tema de gestió, Xaloc, correcte? Els de disciplina urbanística, que volem sí que portarem nosaltres, que tenim capacitat, sí, és que sí. Disciplina urbanística sense problemes. El que no podrem és aportar molts expedients que són padrons, que són més complexes, però si n'hi ha algun de disciplina urbanística que volem portar, ho farem igual. Prespotestatiu, no? Prespotestatiu, correcte, sí. És que el redactat a mi no m'induïa confusió. Perfecte. Bé, moltes gràcies. Passem a la seva votació. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? S'aprova per unanimitat. El següent punt és aprovar l'excedència voluntària per interès particular i acceptar la renúncia a l'administració en comissió de serveis com a agent de la policia local de l'Ajuntament de Platja d'Aro. Es tracta d'una persona que fins fa no gaires mesos es va aprovar la seva acceptació a la seva comissió de serveis i que del qual ara demana una excedència. Llavors se li ha de, primer de tot, revocar aquesta comissió de serveis, i en aquest cas també en el mateix punt es proposa que s'accepti aquesta excedència. Una cosa a comentar per part... Sí, passem la paraula als companys de Junts. Sí, des d'aquí, doncs, la persona treballadora doncs, que ha demanat això, doncs, vam tindre molt bon contacte quan va estar activa aquí a Sarrià de Ter, i des d'aquí, que vaig poder parlar amb ella la setmana passada, doncs ja li vaig dir que li diria doncs, que tingui molta sort en el nou projecte que està realitzant i que té entre mans. Moltes gràcies, els companys d'Esquerra. Bueno, per part nostra, anunciar que ens abstindrem en aquesta situació, perquè entenem que la treballadora ha fet aquesta petició en aquest sentit. Entenem que la situació que va viure que és complexa en aquest sentit, però creiem que a la policia municipal falten efectius i seria interessant poder-la recuperar en aquest sentit. Per tant, pel nostre cas, la votació serà una abstenció. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Passem a la seva votació. Vots en contra? Abstencions? 4 abstencions? Vots a favor? 9 vots a favor, queda aprovada. El segon punt és ratificar el conveni entre l'Ajuntament de Sarrià de Ter i la immobiliària Undaris S.A. per l'afectació provisional d'un terreny per habilitar-lo com a pàrquing municipal a precari. Aquest és el pàrquing que hi ha davant de l'Institut, que del qual hi havia un conveni que s'ha de renovar, va acabar fa no gaires dies, llavors hem de renovar aquest conveni. Sí que és veritat que aquest nou conveni queda totalment subjecte a la venda o possible venda d'aquests terrenys. Quan aquests terrenys estiguin venuts, l'Ajuntament té 30 dies per deixar el pàrquing lliure de cotxes. Bàsicament això és el mateix conveni que hi havia fins ara amb aquest afegit. Alguna cosa a comentar per part dels companys de Junts, per companys d'Esquerra? Passem a la seva votació. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? S'aprova per unanimitat.
El següent punt és la modificació de crèdit, del qual es proposa que es faci una reclassificació de partides. Això no fa augmentar ni el pressupost de despeses ni el pressupost d'ingressos, simplement és una reclassificació d'una partida a una altra partida. Fins ara, normalment el material de taules i cadires que es necessiten per Nadal, per la Festa Major i en els esdeveniments de major afluència de gent, el que fèiem era llogar-lo. Ara el que fem és tenim uns diners destinats a una compra d'aquest material. Tot i així, en aquests esdeveniments que són multitudinaris, es continuaran necessitant taules i cadires llogades, però bastantes menys. Llavors, apartem 5.600 euros de despeses nadalenques que ja teníem pressupostat per llogar aquestes taules i cadires, ho passem a un compte d'inversió per poder realitzar la seva compra. Exactament passa el mateix amb la climatització dels aires acondicionats de l'Escola Montserrat. Hi han pressupostats 4 climatitzadors, que del qual surten de la partida pressupostària de reformes i manteniment de la via pública i passen a un compte d'inversió per comprar aquests aires acondicionats que tanta falta li fa l'escolta a l'escola i que és una demanda també que porten temps dient-nos. Alguna cosa a comentar per part dels companys de Junts? No? Els companys d'Esquerra, endavant. Bueno, nosaltres primer tot celebrar la compra material, perquè realment el material, a part de que se n'ha de llogar, està força malmès i crec que una renovació és important perquè les entitats el fan sortir i per sort cada cop més. Per tant, és una bona senyal i molt a favor d'aquesta compra de material. I el tema dels aire condicionats ja en vam parlar en el seu moment, és a dir, l'equip de govern va arribar a un acord amb l'AFA i després nosaltres ho vam voler reforçar amb una moció, per tant, celebrar-ho a aquests dos punts en aquest sentit. Sí que és veritat que nosaltres el pressupost vam votar en contra i per tant ens abstindrem en aquest punt. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Una cosa a comentar també, que entenc que tots els regidors i regidors tenim la informació aquí davant, però que des de casa, bàsicament el que es proposa és 5.600 euros d'import per la compra de taules i cadires i de 13.000 euros per l'import de la climatització dels aires acondicionats de l'Escola Montserrat, fer aquesta puntualització. Passem a la seva votació. Vots en contra, abstencions, 5 abstencions, vots a favor, 8 vots a favor, queda aprovada. El següent punt és una altra modificació de crèdit, que aquí bàsicament el que es proposa és passar d'un capítol 2 a un capítol 1. Eren uns imports que estaven reservats en una partida de capítol 2 de brigada jove. Bàsicament, com que és una contractació que efectua l'Ajuntament, doncs això és passar aquest mateix import, exactament el mateix, sense modificar ni despeses ni ingressos, sinó una reclassificació dins de les mateixes despeses, a capítol 1. Bàsicament, la contractació es fa per personal de l'Ajuntament, llavors cobren per nòmina, llavors és un capítol 1, com el seu nom indica. Llavors aquí el que es proposa és una modificació de 6.400 euros, que és les nòmines destinades a la brigada jove d'aquest estiu, que per cert hi ha el procés obert. Cridem a tothom, que tots els joves i joves que s'apuntin si ho creuen necessari, si compleixen els requisits. Cavall, doncs acabava ahir, ja no hi ha temps, ja no s'ho poden pensar més, exacte. Doncs això, passem la paraula als companys de Junts. Sí, per part nostra votarem a favor, perquè creiem que l'apunt comptable, que no deixa de ser un apunt comptable, de treure el capítol i separar bé el que és la nòmina, la seguretat social i l'IRPF per transparència, ens sembla molt bé. Per tant, votarem a favor. Moltes gràcies, els companys d'Esquerra no. Doncs passem a la seva votació. Vots en contra, abstencions, 4 abstencions, vots a favor, 9 vots a favor. S'aprova per majoria. El següent punt és la moció presentada pel grup municipal de Junts per Sarrià sobre el protocol d'actuació davant d'assetjament i la violència sexual en les entitats, clubs i associacions de Sarrià de Ter. I aquí passo la paraula al company de Junts. Sí, moltes gràcies. Bé, aquesta moció, que ja ve de 3-4 mesos enrere, la vam estar treballant a principi de, com aquell que diu, de curs escolar o d'activitats esportives. Llavors, el mes de febrer, doncs, la vam traspassar a tots els grups i crec que ho vam poder consensuar bé amb la regidora d'Igualtat, amb la senyora Marta, i ho vam comentar perfectament bé. Dit això, bé, la nostra intenció
és que sigui una eina complementària a allò que vam votar el mes de febrer. El mes de febrer, doncs, a l'Ajuntament doncs, també li feia falta aquesta eina per també protegir doncs, els seus treballadors, treballadores i que s'apliqués correctament. Nosaltres és afegir-hi com si fos, per dir-ho d'alguna manera, un annex, una eina més que tinguin molts de clubs. Ens hem veient i parlant amb moltes entitats, el qual el que no penja d'una federació més consolidada com pot ser el bàsquet, el handball o el futbol, doncs veiem que si malauradament tenien algun cas que haguessin d'estudiar, doncs no tenien aquesta eina o aquesta una mica de recorregut o procediment per al qual es poden assessorar, informar, i crec que també és una responsabilitat com a ajuntament, com a govern, doncs aquestes eines que tenim, que també estan traslladades a les empreses privades, als sindicats i als ens locals i administratius, doncs que sàpiguen les seves juntes directives, que són moltes vegades, en un any ens trobem que tenim dos o tres juntes directives, el qual és una feina altruista i no està preparat o no estan assabentats de tot, doncs que tinguin aquesta eina de saber com procedir, com adequar-ho i que sàpiguen també que independentment doncs, els 13 regidors i regidores, estiguem a govern o no, doncs estem a disposició pues, per obrir els canals i ajudar en qualsevol problema, que esperem que no n'hi hagi cap, com he dit abans. Ara que avui sí que ja està la Comissió d'Igualtat aprovada, també posant-nos si aquesta moció doncs tira endavant, doncs posant-nos a disposició d'aquesta comissió per qualsevol dubte, interpretació o qualsevol cop de mà que necessitin per part nostra. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies. Passem la paraula als companys d'Esquerra. Per part nostra, primer agrair al company de Junts i al grup de Junts perquè ens va oferir fer aportacions i nosaltres personalment no ho hem fet perquè ho estem treballant amb alguns clubs i creiem que és una eina imprescindible perquè ara que s'està culminant el pla d'igualtat i que realment tindrem la comissió, doncs serà una eina, és a dir, i a més si no estic equivocat ara s'exigeixen els clubs, per tant posar-los una eina a més que puguin estirar de nosaltres em sembla imprescindible. Sí que ho estem treballant, però sí que la regidora ens va posar la facilitat, diu que volem que sigui una cosa viva, una cosa que es vagi actualitzant i és important, per tant les farem en un futur, però sens dubte votarem a favor perquè creiem que és una eina que ens donarà doncs facilitats a tots els clubs del poble per poder-la utilitzar, implementar i protegir el que creiem que és important en aquests casos, que no hi hagin aquests tipus de violències. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Comentar també que agraïm la feina que s'ha fet i tant de bo, com has fet menció a la comissió de seguiment del Pla d'Igualtat, tant de bo no neguem de sentir parlar més d'aquesta comissió. Senyal, seria bona senyal. El nostre vot, el vot del govern, també serà a favor. Vale. Sense res, no hi ha ningú més que vulgui comentar alguna cosa, passem a la seva votació. Vots en contra, abstencions, vots a favor, s'aprova per unanimitat. Aquí, al ser una moció, seria interessant llegir els acords, un cop després de la seva votació, llegir els acords. En principi, No, només els acords al final, els acords, vull dir... Bé, bueno, agrair la votació a favor. Si sembla bé, doncs, tan sols que llavors des de Secretaria i la Comissió d'Igualtat doncs, ho anexi en el protocol i es faci arribar i es comenti a les entitats, crec que és el més important. Perfecte, i així ho farem. Passem al següent punt, doncs, a la moció presentada pels grups municipals de PAS i PSC per declarar problema de salut pública als efectes d'un abús de les xarxes socials i plataformes digitals a la salut mental d'infants i adolescents. Aquí s'ha de comentar que s'hi han adherit tots els grups municipals i que tots hi han fet aportacions, al qual des d'aquí doncs, ho agraïm, i aquí sí que llegirem, un cop després de la seva aprovació, llegirem els acords finals. Passo la paraula a la Mònica, la regidora. Hola, bona tarda. La moció presentada per tots els grups, que hem estat tots d'acord i que l'hem treballat des de PSC, PAS, Esquerra, Junts, que tothom ha pogut fer les seves aportacions. És una moció sobre l'ús i abús dels mitjans digitals i que ho presenta com un problema de salut pública.
fa una mica d'explicació amb aquest tema, no? Atès que és un problema segurament de salut pública, en el qual pensem que som pioners presentant aquesta moció, perquè de moment hi ha molts estudis i que genera, però de fet no se sap exactament quines són les conseqüències, no? Sí que hi ha estudis que diuen que genera ansietat, aïllament, depressió amb nanos joves, però hi ha molts altres elements i per tant aquest pot ser un tema, però en tot cas no és vinculant. Segurament és una cosa, reflexionant, no? Quan també en parlàvem, segurament és una cosa com salvant les distàncies com el tabac anys enrere, no? Que després més endavant es va dir, ostres, com fumàvem davant dels nadons, no? Segurament, i probablement d'aquí uns anys direm com li donàvem un mòbil o una tauleta a un nadó perquè estigués quiet a l'hora de dinar, no? Probablement. I segurament això també ens situa en aquesta part pionera de declarar-ho un problema de salut pública, perquè sobretot amb infants fins a 16 anys sí que es va veient que hi ha riscos, que genera discos, que, riscos que no estan prou madurs, especialment amb l'accés a internet, a les xarxes socials, etc. Llegeixo una mica les propostes de la moció que es presenten, els acords que es demanen i abans de la votació, no? I després votem. El que es demana en aquesta moció és instar l'Ajuntament de Sarrià de Ter a adherir-se a declarar un problema de salut pública els efectes d'un abús de les xarxes socials i les plataformes digitals en salut mental d'infants i adolescents. Segon, fomentar un pacte municipal liderat de forma transversal des de les àrees d'educació, cultura, esports i salut i serveis socials, consensuant amb els centres educatius, professorat, AFES i personal no docent, entitats d'educació no formal, Consell de Joves, Consell Escolar Municipal i entitats relacionades amb adolescents. Tercer, requerir als òrgans responsables de la Generalitat de Catalunya, el Govern d'Espanya i la Unió Europea perquè impulsin mesures en la matèria de salut pública i salut mental infantil i juvenil. Tanmateix, també establir controls públics sobre els algoritmes que es desenvolupen, en això en què els algoritmes ja preveuen que els nanos s'enganxin a material nociu directament. I donar trasllat al Govern de la Generalitat de Catalunya, als centres educatius, a les famílies i a les entitats que estiguin ubicades a Sarrià de Ter de la necessitat d'oferir orientació i formació digital als menors, així com la creació d'una guia de bones pràctiques també pels adults que sovint no sabem com actuar. Després. Molt bé, passem la paraula al company de Junts. Sí, amb la introducció que ha fet la senyora regidora, totalment d'acord. Perquè la nostra part de les nostres aportacions, al qual estava bastant ben sintetitzat la proposta principal, sí que vam anar cap aquí, no? Mirar realment el tema familiar, el tema d'educació, com estava realment. Hi havia molts de, com aquell que diu, no? Molts de comentaris en la publicació, però no s'anava al fons. Dir, perquè si serveix, i espero que sí, perquè és un molt bon centre, l'Hospital Sant Joan de Déu doncs, ha creat un departament anomenat Salut Mental 360, juntament amb el seu departament de psicologia, que tracta a fons doncs, pels centres educatius que s'hi puguin adherir, famílies que s'hi puguin adherir, i assessora una miqueta dels inconvenients o de les guies, de les preocupacions, dels dubtes que pugui originar l'ús de les xarxes en els infants i no tants infants. Perquè, per exemple, la Generalitat va fer un informe el 2023 que el 70% dels pares i mares no tenien control parental sobre l'ús dels mòbils. A partir dels 14 anys, un noi o una noia ja pot crear el seu perfil, segons la Unió Europea, ja pot crear el seu perfil de xarxa social, el qual també és una mica perillós. La UOC, la Universitat Oberta de Catalunya, juntament amb la Caixa, va dir que entre els 16 i els 18 anys, el 2023, doncs un de cada tres adolescents volia ser influencer. Val? Són dades que hi són i que, per exemple, els Mossos d'Esquadra l'any passat a final d'any ja van ampliar i canviar totalment l'estructura de recomanacions cap al jovent i les famílies perquè poguessin també saber aquella seguretat de quan entres en un dispositiu el que et pot arribar a passar. També agrair les formacions, el treball, que quan ens hi posem i ho comentem i consensuem doncs podem fer molt bones mocions per als nostres veïns i veïnes.
I dit això també perquè a vegades quan estem en els plens estem tots amb els mòbils i els dispositius, ens veuen per YouTube i a vegades també m'ho diuen pel carrer, no? Diu, ostres, esteu en el ple i esteu tot el rato amb el mòbil, no? Aclarir també que a vegades no tinc cap dubte, cadascú, jo parlo per mi, no? A vegades pues, pots mirar alguna coseta, jo en sé d'un que mira la Champions, però bueno, no passa res, mira el resultat, tall de broma. Però sí que vull fer la puntualització que crec que serveix com a reflexió molt bona. El 2007, que tots coneixeu, en Ferran Adrià va fer una conferència, vale? I començàvem tots a tindre a les nostres feines, a les nostres vides ja quotidiana, un aparell. I va sortir en una conferència i va dir, això és una tool, no? Això és una eina. Qui en el futur sàpiga utilitzar-la amb responsabilitat segur i sàpiga treure profit per a fi de bé, segur que serà més bo per la seva vida professional, per la seva vida familiar i per la seva vida interpersonal. Per tant, m'agradaria amb aquesta d'això recuperar aquesta perquè crec que és una reflexió molt encertada en els temps que vivim, que vas caminant pel carrer i a vegades la gent no saluda perquè està mirant una pantalla. Per tant, felicitats per la moció aquesta que hem treballat entre tots. Moltes gràcies. Passem la paraula als companys d'Esquerra. Aquestes mocions solen ser signes d'alerta i aquests signes d'alerta s'han de tenir molt en compte, per tant, felicitar-nos tots plegats per aquesta moció d'aquest tipus. Només dir dues coses, perquè la regidora i el company de Junts ja ho ha explicat molt bé, dues coses, si pensem. L'antecedent de les xarxes socials, quin era? Era l'exposició a les pantalles. Va haver-hi tot l'època, la sortida dels ordinadors, etc., va ser l'exposició a les pantalles. Quins problemes varen generar l'exposició a les pantalles? Algunes ho ha dit la regidora, però hi havia problemes de sedentarisme, d'obesitat, etc. No m'extenc amb això. Però, i ara ens trobem amb aquestes pantalles han derivat a el que són les xarxes socials. I actualment i vull remarcar dos problemes que són molt importants. Un és que l'exposició a les xarxes socials genera un problema cognitiu important, sobretot quin? L'empobriment del llenguatge. El llenguatge ha sofert un retrocés molt important a partir de les xarxes socials, i això cal dir-ho. I el segon, que em penso que encara és més important, són les dificultats de socialització. Arriba un moment que ens podem trobar que un adolescent prefereixi un amic virtual no pas un amic real. I això realment és un problema. Per tant, felicitar-nos tots per aquesta moció, tiri endavant, i tant de bo no sigui l'antecedent de problemes pitjors que vinguin. Gràcies. I tant que sí. Moltes gràcies. Passo la paraula a la regidora. Bueno, una mica abans de seguir, em dic que és una necessitat, no? Segurament, i ha començat, quan hem estat treballant aquesta moció conjuntament, ja ha sortit una proposta de l'AFA d'unes famílies de l'escola del poble veí, de Sant Julià de Ramis, que ho ha elevat al municipi, el municipi ho ha elevat a nosaltres i nosaltres a la resta de municipis de l'institut, no? En aquest sentit, fa feliç dir que ja estem treballant a nivell supramunicipal com es demana la moció i que ja estem atents una mica a tot això i també a convidar, no, des d'aquí la ciutadania, que en tot això que s'estigui treballant l'objectiu és anar a tots els nivells, els joves per una banda, els joves adults per l'altra, perquè són responsables dels joves preadolescents, no? D'alguna manera arriba molt més el missatge d'un jove adult, no? que com es dirigeix a un jove adolescent, no? Molt més que jo, que arribarem, els joves adults arribaran abans a un adolescent que els adults segurament, però també pels adults, no? Per el que deia Narcís, perquè espais de socialització no són espais de mòbil, no podem estar a la plaça mentre els nens juguen i nosaltres estar pendents del mòbil i després demanar que els nens no el puguin mirar el mòbil, no? Segurament, per una banda la nostra responsabilitat i l'altra el nostre coneixement, és a dir, sí que hi ha tot un moviment molt extès de no donem els mòbils a la mainada, no els hi donem abans dels 14 anys, no els hi donem abans dels 16, però amb quin motiu? És a dir, si fins als 14 li prohibim, però als
14 l'enxufem, probablement no servirà de res. No? Segurament hi ha d'haver un acompanyament en tot aquest procés, perquè el nano a partir d'una certa edat ja el demana. Per tant, els pares també hem d'estar formats per poder ensenyar tot això, i quan li donem el dispositiu, a l'edat que creiem que la persona està madura, nosaltres hem pogut fer aquest acompanyament. De res servirà si anem prohibint i no formem. No? I en aquest sentit s'està treballant a nivell de tots els municipis en poder crear una marca que sigui respectuosa i que d'alguna manera sigui espais lliures de mòbils o espais amics, perquè la mainada que va sense mòbil pugui dirigir-se segons quins establiments, o com ja fan alguns clubs, a les grades esportives, també un espai sense mòbil per respectar els nostres companys que estan jugant. No? Bueno, només una mica convidar tothom i felicitar-nos una vegada més per aquesta feina que hem de fer entre tots. Merci. Bé, moltes gràcies. Passem a la seva votació. Vots en contra, abstencions, vots a favor. S'aprova per unanimitat. El següent punt és una moció sobre la planta de valorització energètica de Camp Durà, presentada pel PAS i pel PSC. Passo la paraula al regidor en Quim Rodríguez. Bé, moltes gràcies. Aquesta moció, de fet, té dos objectius principals. El primer, que a vegades sembla obvi, informar la ciutadania que en breu, en principi el mes de gener, el que passa que en temes d'obres ja se sap que poden variar les dates, però en principi el mes de gener de l'any 2025 s'haurà complert totes les fases d'instal·lació, que ara diríem està en una fase molt avançada. Des de Sarrià anem fent el seguiment, assistim a les reunions, i per exemple el mes que ve hi ha una de física a la mateixa planta, altre cop, i en principi el 6 o el 7 de gener doncs, hi ha l'última fase, que és la de gasos, que és la que més ens interessa en principi a tothom, no? Tota la ciutadania, el tema de les emissions de gasos. Per tant, que se sàpiga que hi haurà una nova posta en marxa de la planta de valorització de Camp Durà, que en diguem comúment la incineradora de residus, on aportem tots els residus als municipis que en som propietaris, entre cometes, que són Girona, Salt, Sarrià, i els municipis o el Consell Comarcal, si es fan acords i convenis. I en segon lloc, el pròpiament dit, hem intentat ser una mica pioners en el sentit de presentar aquesta moció als quatre municipis que entenem que estem més propers a la incineradora, evidentment Girona, presentaran aquesta mateixa moció amb els canvis que vulguin aquest mes de juny. Sant Julià de Ramis i Celrà ja l'han aprovat, i ens quedaria a nosaltres amb l'intenció de què? I aquí potser podríem llegir els acords, si és que ens surt, si el senyor secretari vol llegir els acords. Bé, les propostes que es fan són incloure les següents. Primer, fer una anàlisi del sòl i les aigües subterrànies amb mostres a una distància de 500 a 2.500 metres de la instal·lació dins dels termes municipals de Girona, Sarrià de Ter, Sant Julià de Ramis i Celrà. Segon, elaborar un informe que es farà públic per a cadascuna de les mostres, el qual contindrà la informació necessària per determinar l'estat del sòl, compostos acumulats de les emissions i la composició química de les aigües subterrànies. Tercer, establir una periodicitat per a la recollida de mostres i les anàlisis de les mateixes amb una mostra prèvia a la posta en marxa de la planta de valorització de Camp Durà. Quart, acordar amb la Generalitat de Catalunya, la Direcció General de Qualitat Ambiental i Canvi Climàtic, l'avaluació de qualitat de l'aire en els diferents municipis: diòxid de sofre, sulfur d'hidrogen, diòxid de nitrogen, monòxid de carboni, ozó troposfèric, partícules de suspensió en diàmetre inferior a 10 micres i a 2,5 micres, benzè, metalls pesants, hidrocarburs aromàtics policlínics. Cinquè, traslladar aquests acords al Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural, l'Agència de Residus de Catalunya, el Consell Comarcal del Gironès i els ajuntaments de Girona, Sant Julià de Ramis i Celrà. Bé, moltes gràcies. Passem la paraula al company de Junts. Sí, primer per començar, que el secretari se'ns està quedant sense veu.
Vale? Si ho podem llegir nosaltres, no el forcem, pobre, que demà, senyor secretari, no tindrà veu. Bé, jo sóc a vegades molt pesat, envio correus i pregunto i tal, perquè els dubtes fan també que tinguem coneixement. Un cop estudiat, un cop mirat el trasfons i les peticions que es fan cap a la Generalitat, parlat també amb Sant Julià i Salrà com van abordar pues, aquesta moció, i un cop esclarit tot dic que el no afectar tampoc directament el que és el projecte que està evolucionant Tragisa, sinó que és una petició de forma pública i dels veïns que hi hagin en aquests 2,5 quilòmetres en el seu diàmetre, doncs el nostre vot serà a favor. Molt bé, moltes gràcies. Passem la paraula als companys d'Esquerra. Moltes gràcies. Primer de tot, bueno, que aquesta moció vol dir que s'acosta a la finalització de la incineradora de Can Durà i que esperem que sigui una bona notícia tant a nivell de medi ambient, que no hi hagi cap problema, però també a nivell econòmic, a veure si aconseguim que rebaixi el cost de les escombraries, que realment ha incrementat d'una manera important. Sí que és veritat que aquesta moció nosaltres no hem fet aportacions directament escrites, però sí que ens vam trobar amb els dos caps dels dos partits de l'equip de govern i els vam dir, no? Una de les coses que ens interessava que podíem aprofitar ja que era el moment, no? Tenir en compte el tema de l'aire que no estava afegit a la moció inicial, que va aportar Salrà en el Consell Comarcal i ens semblava molt important. I després, parlant personalment amb en Quim, una cosa que esperem que no passi, que sigui anecdòtic, però bueno, si podem anar per davant doncs, i que estem visquent l'experiència, doncs, tenir en compte el tema de l'olor del surfbus, que vam comentar-ho també amb en Quim en aquest sentit. Em sembla imprescindible que cada cop que es fa una infraestructura tan gran prop d'habitatges com és aquest cas, tenir en compte tots els temes mediambientals possibles, perquè al final és una realitat que en moltes ciutats del món hi ha infraestructures com aquesta i realment no causen molèsties, estan molt controlades i estan molt ben gestionades. Per tant, hem d'anar a buscar aquestes millores tècniques perquè siguin així. En qualsevol cas, tot el recolzament a la moció a favor i esperem que sigui només anecdòtic, que no hagi de fer-hi cap conseqüència més. Moltes gràcies. Bé, doncs gràcies per les aportacions. Per donar una mica més d'explicació, el tema que ha dit dels de Can Durà, que hi posessin l'anàlisi de l'aire, clar, la moció estava feta per, abans de posar la planta en funcionament, per tant no tenia sentit fer cap mesurament de l'aire perquè no està en funcionament. En canvi, sí que ens semblava, i fins i tot hi ha un decret que ho diu, abans de posar en marxa una planta, tu pots fer una anàlisi del sòl, per tant del terra, veure la seva acidesa, per tant si hi ha hagut pluja àcida, en aquell sentit, perquè la pluja àcida, diríem, es forma amb components que surten i amb la barreja del vapor d'aigua doncs va acumulant aquesta acidesa, que hi haurà un punt que és normal, però a la llarga pot ser, diríem, perjudicial. Ens interessa les dioxines i furans, que són uns compostos químics que també surten a l'atmosfera i que se van acumulant, són perillosos. Per tant, si nosaltres o l'entitat que sigui, que serà Tragisa, que ja ens ha dit que estan disposats a fer-ho, per tant, d'alguna manera estem en el bon camí de fer aquesta anàlisi, fins i tot estàvem parlant de la Universitat Rovira i Virgili, perquè ja havíem fet algun anteriorment, doncs podrem saber el nivell, bé, tot és relatiu, d'una mostra del sol i de l'aigua, ja dic, de l'aire, també ho vam comentar, arrel dels comentaris, ja en faran alguna també, ja ho inclouran, però s'entén que és més complicat. Ja li vaig comentar al regidor que l'aire, que això ja hem afegit un punt de dir cada any hauríem de tenir aquesta unitat mòbil i si pot ser, potser permanent, que ja vaig dir que un dia no haurem de parlar. I bé, ara tindrem una mostra, al cap d'un any o quan sigui, en principi seria cada any, se n'haurien de fer més, i a partir d'aquí sí que es poden detectar disfuncions, i és una mica el que interessa. O sigui, no és una moció només per demanar anàlisi, sinó per poder intervenir i dir, escoltin, això està pujant molt, hi ha sistemes, diríem, que redueixen el diòxid de sofre, per exemple, es pot reduir amb calci, etc.,
que ja es fa, eh? Les plantes han de funcionar i tenen uns nivells mínims que els permeten. Això ja ve d'una directiva europea i després ve de la llei de residus, etc. Però tot i que compleixin, som del parer, i ho hem dit sempre, de que l'acumulació de petits contaminants doncs, hauríem d'intentar treure-ho. O sigui que és una mica la intenció de la moció. Gràcies. Bé, moltes gràcies. Passem a la seva votació. Vots en contra, abstencions, vots a favor. S'aprova per unanimitat. El següent punt són els assumptes urgents. S'ha acordat que un dels assumptes urgents queda sobre la taula i no el votem, aviam si el podem passar de cara al següent ple. Llavors anem pel següent, és la modificació de la plantilla del personal 2024. Abans d'entrar amb la qüestió d'aquest punt, sí que hem de votar la seva urgència. Per tant, vots en contra de l'urgència, abstencions, vots a favor, s'aprova l'urgència i ara sí. El que es proposa aquí és aprovar la modificació de la plantilla del personal de l'Ajuntament del 2024, la relació de la plantilla que tenim aprovada de fa uns mesos. Es proposa l'amortització de la plaça de C2 d'urbanisme, d'auxiliar administratiu, i la de crear, a la vegada, la plaça de C1 d'urbanisme d'administratiu. Això també és degut a una baixa voluntària que hem tingut d'un treballador municipal que des d'aquí, després de 7 anys de servei al municipi, doncs agraïm la feina feta i que esperem que la nova aventura doncs, sigui exitosa. A partir d'aquí, doncs, bueno, passem la paraula als companys de Junts. Sí, no, l'he dit abans en la reunió que hem fet prèvia, entendran que les dues mocions a l'altra en urgència i no haver-ho pogut parlar amb el grup, doncs ens abstindrem. Però dit això, em sumo al que ha dit vostè en quant a en Pepeta i Maric, doncs, a donar-li les gràcies per la seva dedicació i per la professionalitat que ha tingut en la seva feina i cap al nostre grup quan li hem demanat, quan hem pogut parlar tranquil·lament a peu de carrer moltes vegades dels dubtes i de les propostes que hem fet, i molta sort per al futur. Moltes gràcies. Passem la paraula als companys d'Esquerra. Sumar-me a l'agraïment dels dos, tant de l'alcalde com del company de Junts, per la feina feta per en Pep durant tots aquests anys, i a més les facilitats i la comunicació que hem tingut sempre amb ell han sigut fàcils i clares en aquest sentit, i tal com dèiem, és a dir, sí que se'ns ha informat en poc temps, no hem pogut treballar com a equip i ens abstendrem per un tema de temps. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Passem al punt a votació. Vots en contra, abstencions, 5 abstencions, vots a favor, 8 vots a favor, s'aprova per majoria. Que si no és a dir, ha d'anar a tràmit d'informació pública l'aprovació de la modificació de la plantilla. Si volem crear la plaça i cobrir-la, si no l'aprovem abans i hem de passar per un altre ple, perdríem un mes més. És aquest el motiu de calendari. Deixar clar que és una abstenció en cap punt crítica, vale? Sinó que entenem perfectament i que tingui sortida, sinó per respecte també, per molt que estigui jo sol aquí sentat respecte als meus companys i companyes. Bé, moltes gràcies. Passem al següent punt, que és una altra modificació de la plantilla, i aquí abans d'entrar en la qüestió del punt, sí que hem de tornar a votar un altre cop l'urgència. Vots en contra de l'urgència, abstencions, vots a favor, s'aprova l'urgència i ara sí, desenvolupem el punt. El que es proposa és la modificació de la plantilla mitjançant l'amortització d'una plaça a la llar d'infants. El nombre d'alumnes ha anat baixant en els darrers anys, i aquest any, que ja tenim les preinscripcions definitives, que no són les inscripcions, sinó que són les preinscripcions, hem passat de 66 infants que hi havia l'any passat a 63 aquest any, i d'ençà també de la davallada dels alumnes que hi ha hagut en els darrers anys, el que es proposa és la modificació d'aquesta plantilla per amortitzar una plaça. Passem la paraula als companys de Junts, no? Als companys d'Esquerra. Res a dir, passem a la seva votació. Vots en contra, abstencions, 5 abstencions, vots a favor, 8 vots a favor, s'aprova per majoria.
El següent punt són els informes d'alcaldia, que n'hi ha un, que simplement informar que s'ha publicat al BOP la publicació definitiva de la modificació de crèdit a la modalitat de transferències de crèdit que afecten a les partides de diferents àrees orgàniques i diferents àrees de despesa. Això es va aprovar per ple, simplement informar doncs, que ja ha passat l'exposició pública i que s'ha aprovat de forma definitiva. I ara passem a l'últim punt, el torn obert de paraules, del qual comencem. Comencem pel company de Junts. Molt bé, moltes gràcies. Començo, fem com sempre, no? Sí? Fem com sempre, sí, sí. Vale, perfecte. Començo amb medi ambient, el tema del porta a porta. Val? Ja és una cosa que fa un any ja des del nostre grup vam comentar, l'app que tenim ara mateix, aquesta app no serveix. La majoria de Bajols i Cubells, doncs, molts d'ells no tenen ja ni la identificació d'usuari, per tant no es fa una lectura de la recollida, per tant es recull indiscriminadament i es porta a la planta per fer. Les dades generals dels quilos quan pesen els camions segur que les tenen, però les dades dels veïns i veïnes doncs ara mateix no hi són. Traslladar-ho al Consell Comarcal perquè tenim una app però només es recull quan vas a la deixalleria que llavors sí que ho comptabilitzen i donen l'ordre. Dit això també que fer una altra vegada la puntualització que siguin una mica més flexibles perquè la gent gran no tots van amb un codi QR i moltes vegades alguns no els han deixat, siguin de Sarrià, siguin empadronats i anant amb el DNI, no els han deixat fer ús de la deixalleria. Quan m'ho han vingut a dir, sempre dic el mateix. Escolteu-me, hi ha una regidoria, poseu-vos en contacte, informeu, passeu un mail o aneu un moment a l'Ajuntament i aclarir-ho, perquè per això estem, per ajudar i solucionar els problemes. Continuant amb el porta a porta, continuem per la part nostra. Nosaltres ja ens vam manifestar en el ple anterior i en l'anterior també doncs el tema dels tancats. No hi ha setmana, sobretot el sector del Pla de l'Horta, doncs no hi ha setmana que no hi hagi deixalles que no toquen. Jo crec que entenc que ha comentat que hi fan un tècnic o hi fan una supervisió o la brigada hi va els divendres a recollir-ho, cosa que no alguna vegada s'hi ha anat per emergència perquè si no es podia esperar. Jo crec que s'ha de prendre ja una decisió ferma amb aquests espais i amb aquests tancats. Dir també, em traslladen, ja ho havíem comentat, sabem també que és una zona complicada i també els grups que estan al govern també ho havien manifestat en el mandat anterior, el tema del pi de la bateria, que moltes vegades en tema de neteja, desbrossament, etc, etc, com es fan en altres zones dels barris, doncs m'han demanat que fes constar de que recordi que estan allà. I per acabar, fa un mes i mig doncs, vaig comentar com estava la font d'en Xuncla i avui està pitjor que fa un mes i mig. No s'hi ha fet cap actuació, no s'hi ha netejat. La sostenibilitat i l'ecosistema també és guardar els espais, perquè quan es deixa i es fa la deixadesa venen tota sèrie de mosquits que es carreguen els que hi ha i que fa anys que hi viuen. Per tant, tot suma i els espais s'han de preservar. Per tant, demanem doncs, que es vagi l'actuació corresponent en un lloc doncs, que també és ruta doncs, d'una ruta verda i forestal. En quant a medi ambient, dir que avui aquest migdia hem tornat a ús particular, he tornat a passar una notificació a Hinojosa perquè a 1:45 tornava de Girona, a 1:45 i feia bastanta olor quan he girat per davant de la rotonda de Carfressa i els hi ha passat una notificació, suposo que en passaran com les últimes el model estàndard de contesta. Això no va per vostè, va per Hinojosa. Escolta'm, la vida és llarga i tard o d'hora ja arribarà el moment de solucionar-ho i d'alguna manera o altra doncs, ho hauran d'acabar
pagant aquesta factura cap a la població. És un comentari personal. Benestar animal. M'informen des del part de la salut, vale? Molt a prop hi ha aquell pipicant que tots coneixem, vale? I m'informen veïns, doncs, que els he dit el mateix que abans quan deia allò de la xaieria, que escolta'm, tenim instàncies i tenim regidoria, que s'hi posin en contacte i que facin les queixes, els suggeriments i les aportacions que facin falta, però que primer fem aquest canal. Però sí que també ho he visionat, i amb un parell, pues, malauradament m'hi he tingut que encarar, doncs que en els aparells que tenim, perquè que es fa la... Per fer els jocs de salut, etcètera, etcètera, i que es fan les activitats tant moltes vegades els dels joncs o el Ramon Noguera o inclús i la gent gran aprofita aquells espais, pues, ja s'hi han trobat, pues, bastantes miccions i defecacions. I bueno, pues, fer-ho constant al ple i que en tingui constància si no li havia arribat. Preguntant quant a comunicació, com està la selecció, si em penso que sí, no em penso no, s'ha fet ja l'examen i quin, més o menys quin és el plaç de decisió que hi haurà per al nou tècnic o tècnica de comunicació. I en aquest sentit, sí, comunicació me deixava una altra cosa, vaig dir també fa en el ple mes de febrer, vam comentar, doncs, que hi ha moltes accions de cada regidoria, doncs, que crec que s'haurien de publicitar. Una d'elles, per exemple, han sigut tot aquest maig, el 10 de maig s'ha tancat tot el tema de beques de cicles formatius, de beques de universitàries, de cicles de batxillerat. Crec que és una cosa que ens arriba, tant a educació com a acció social, doncs crec que s'hauria de publicitar per propers cursos, està a la UAIT, i que tota informació per la ciutadania és bona. Mobilitat, la parada del bus de la biblioteca, no sé si, senyor alcalde, si continua igual de l'última comunicació que va passar un acte de la reunió, del que els va dir Teixa i la Generalitat, no sé si ha canviat alguna cosa o... No, són els mateixos. Teixa i Generalitat són les mateixes persones. No, em refereixo que l'acte del que va manifestar Teixa i va manifestar la Generalitat no hi ha hagut que en canvi fins a dia d'avui. Dit això, nosaltres com a grup ens posem a disposició. Ens posem a disposició per al que faci falta, perquè crec, i això ja no va cap a la regidoria de mobilitat, sinó fent ús d'aquesta paraula, doncs... crec que la Generalitat en el seu moment va posar aquesta marquesina. La marquesina està rotulada per la Generalitat de Catalunya. Teixa no vol entrar i vol fer aquesta acció de parar. Teixa està incomplint la normativa de circulació. Val? Per tant, si qualsevol dia el municipal, que sé que no passarà, però la nostra policia local, el Parés allà al mig, podria multar aquell autobús per parar allà al mig. Val? Perquè no està ni senyalitzat ni... rotulat. Segona, a Girona, que tenien aquest petit problema, veient a davant que hi ha aquella mica de mitgera, val? Eliminant una, això és proposta, eliminant una plaça d'aparcament i fent una plataforma i traslladant la marquesina allà, si més no, creem un ambient segur per pujar i baixar de l'autobús quan van amb cotxet, amb carro de compra, diguen allà que en aquella parada és com hi ha una parada davant de la Telefònica de Pla dels Vinyers, que també hi ha forces avis que cada dimarts, i avui hi eren, l'agafen perquè van a mercat, els irà d'anar a mercat a la Devesa. Doncs, independentment d'això, tinguis l'edat que tinguis, hem de preservar la comoditat i la seguretat dels nostres veïns. Per tant, em sumo que si necessita la meva signatura i suport per dir el que calgui a la Generalitat perquè compleixi la normativa, doncs crec que és el que hem de fer i primer defensar la seguretat dels nostres veïns. Dit això, no tenia cap punt més, i perquè ja tenia donar unes paraules en Pep, i ja ho hem fet amb aquella proposta, i s'acosta també la finalització del curs escolar. En el pròxim ple que tinguem ja hauran acabat tots els cursos i totes les activitats esportives, i des d'aquí que esperem que tothom hagi assolit i hagi gaudit d'aquest curs i de la temporada esportiva de lleure, i agrair també a totes les entitats i associacions que, veient l'agenda, doncs, tenim un mes de maig i de juny, pues, ple
d'activitats entre AFAs, entitats i què haig de dir, no? Molt bé. Ah, i també fer la puntualització al senyor secretari, que després, si un cas que me digui, per la llei de la transparència li he portat la declaració de béns del 2023, que estem en mes fiscal, i així també quedi constància. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Passem també el torn de paraules als companys d'Esquerra. Perfecte. Nosaltres començarem per l'última aportació que ha fet el nostre company de Junts. Realment un dels punts que també teníem era la preocupació per aquesta parada davant de la biblioteca, perquè realment ens han arribat moltes queixes i la gent està preocupada, bueno, perquè fins i tot la gent s'espera davant de la biblioteca, ja ha creuat de pressa i genera un risc important. Sí que l'alcalde ens ha mantingut informat de totes les reunions que s'han fet, però potser l'eina no són reunions, són més trucades, més insistència, a veure si, el que proposem fer és ser més insistents, perquè realment sí que genera un risc important a tots els usuaris de la línia en aquesta parada. I realment una de les coses que hem d'intentar és millorar i que com a mínim entri l'autobús en aquesta parada, perquè sí que és molt important. Un cop tractat aquest punt, jo seré una mica més breu. Sempre té molt de... és molt extens. En el pipicant que hi ha al costat de l'Ecta, a dins hi ha un eucaliptus que deu dependre de l'Aca perquè està a la riera, però sí que amb el vents a vegades es mou molt i als usuaris els preocupa. Valorar a veure si es podria treure, tallar o si es podria fer alguna acció. I a la vegada sí que es van posar dues llums leds en aquest pipicant, però alguns dels usuaris ens diuen que amb la farola que hi ha, si es podria fer arribar més lluny, perquè realment ara a l'estiu no hi ha problema, però de cal hivern és necessària i preocupant. Després, vinculat a la campanya que s'ha fet de gossos i l'ampolleta que es regalaven als usuaris, primer com estan anant, si hi ha gent que s'ha vingut a censar el gos o no, i segon, alguns veïns han preguntat si hi hauria una campanya acompanyada d'accions, perquè realment hi ha molts usuaris que no ho respecten, que no ho fan servir, i si va acompanyat d'alguna campanya en aquest punt. I després dos pregs o dos comentaris en aquest sentit. Si no hem vist malament, Hinojosa va entrar va entrar per posar plaques solars a la fàbrica, en tota la fàbrica, ja fa temps. No sé si la llicència està donada o no, no ho he sabut veure en el registre, però sí que és veritat que ens sorprèn que realment ara posin plaques solars, quan al seu moment ens van dir que reforçar tota la nau per un tema acústic era impossible, perquè no ho aguantava el pes i era impossible. Potser era un moment per parlar amb ells, posar-ho sobre la taula i parlar-ho. No sé si s'ha fet o no, però sí que avui ho he vist i realment no n'han posat una, n'han posat una animalada. I era potser un moment per entablar una conversa amb ells en aquest sentit interessant, perquè en el seu moment, i alguns dels regidors que eren aquí, no sé si ho recorden o no, però una de les coses que es demanava és, sisplau, alleu acústicament aquesta nau perquè surt per les dues portes del final, i semblava impossible fer aquest aïllament acústic perquè l'estructura no ho podia assumir. I ara hi han posat plaques solars. Bueno, era una cosa que quan he vist la llicència m'ha vingut al cap i m'ha semblat interessant plantejar-ho. La segona és un prec. Veiem que per desgràcia, i estem molt tristos, el projecte de la Nacional 2, l'alcalde de Sant Julià de Ramis va publicar que s'ha quedat el calaix, que no tirarà endavant de cap manera, que és completament impossible, que no es presentarem al next group. Vam veure que l'alcalde s'havia afegit en l'escrit de l'alcalde de Sant Julià. Entenc que és un ultimàtum, que no hi ha cap acció a fer, perquè semblava un projecte urbanístic vital per al poble per poder unificar-lo, perquè creiem que una de les coses que necessita el poble és treure la barrera Nacional 2 històricament, que sempre ha sigut una divisió, i ens semblava vital aquest projecte que Sarrià en el seu moment havia liderat molt, després van posar de la mà i sembla que ha quedat en punt mort. No sé si formant l'equip de govern, el Partit Socialista, hi havia alguna acció o es podia plantejar, no ho sé, era un plantejament a fer. I un últim com a recordatori, és a dir, vaig entrar al novembre una petició d'un informe tècnic perquè es tancava el centre d'escènics, no se'ns ha fet arribar, el de l'ECTA tampoc, i el de l'edifici Rafael Masó també el vam demanar, un de cada edifici no se'ns ha fet arribar aquests informes tècnics, igual que tampoc tenim les obligacions pendents. Se'ns ha respost, ens ha dit, ho tindràs, però no tenim la informació, les obligacions pendents de pagament a 31 de desembre no se'ns han passat el detall, tampoc el pendent de cobrar d'exercici, i tampoc ni les llicències d'activitat ni les sancions que van presentar a l'abril del 2024. Tota aquesta informació sí que se'ns ha respost sempre. Tindràs la formació, farem un informe, però a dia d'avui no tenim cap d'aquestes informacions. Per part ja està. Moltes gràcies.
Moltes gràcies. Comencem pel principi, doncs. Medi ambient, tema del porta a porta i de l'aplicació. És una preocupació no només d'aquest ajuntament i de tots els que formem part d'aquest ajuntament, sinó de tot el gironès. És, constantment en tots els consells d'alcaldes es parla bàsicament de lo poc eficient i lo poc bé que va l'aplicació del porta a porta. I és cert que sí que és veritat que va molt bé amb el tema de la deixalleria, t'ho comptabilitza, però amb les deposicions de cada un dels cubells doncs no va gaire bé aquesta lectura. El 2025 s'està intentant implementar per part del Consell Comarcal el tema de la taxa justa, que els volen intentar implementar-ho, o sigui, intentar fer-ho a través d'ells, fer-ho tot a través d'ells, i òbviament perquè hi hagi això de la taxa justa, que és que pagues per cada una de les teves deposicions amb uns límits i amb uns marges i paràmetres que hi ha, doncs òbviament això ha de funcionar. No podrem fer la taxa justa si aquesta aplicació no funciona, i en som completament conscients. Si se'm permet, quan es reuneixi, l'informe primer, el qual vam aprovar tots els partits, tenia 470 i pico pàgines, si no recordo malament, i ja ho ficava. Mm. I ho ficava en el tercer capítol. Mm. Llavors, estan parlant, no dic que vostès, dic que el Consell Comarcal està parlant de fer-ho el 2025. La nostra població ja fa 2 anys que ho està fent. Vale? I el que... La taxa justa, eh? No. Dic, el sí. Servei de porta a porta sí. Tenia uns passos, tenia sí, correcte, unes fases. Sí, sí. Un any, mig any sí, correcte, i 3 anys. Vale? S'ho estan patant. No estan fent aquests passos de bonificació cap a la població i pot agafar l'informe i el pot mirar. Mal. Llavors, el que hem de fer nosaltres és defensar allò que vam votar i defensar de dir, si em dius que a mi de que jo vagi fent bé la feina del porta a porta jo tindré una bonificació, doncs si no es fa bé el control i no el tenim i hem d'anar esperant a que funcioni una aplicació o aquests controls, vale, jo crec que és l'argumentació que jo faria amb ells, de dir, val més que comencem a apretar allò que vam aprovar tots plegats, perquè ho vam aprovar tots els partits. Sí, la bonificació es vol començar a aplicar a partir del 2025, que és l'objectiu que tenen. I aquest objectiu, doncs, sí que és veritat que no es podrà dur a terme fins que l'aplicació no vagi bé. És una demanda que hi ha de tots els alcaldes del Gironès, perquè el que està passant aquí està passant exactament a totes les poblacions que hi ha el porta a porta implementat a la comarca del Gironès. Anant cap aquí també s'ha esmentat l'ús de la deixalleria, que molta gent no té l'aplicatiu mòbil o no té el QR, no, dir que pots anar a la deixalleria mencionant i comentant quina és la teva adreça, ensenyant un carnet d'identitat o si és que si estàs empadronat a Sarrià. No, correcte, doncs... però a vegades, amb tot el carinyo sí. Cap a les persones que hi treballen, a vegades és com quan vas a un establiment, no? Que depèn de qui trobes a la caixa o qui trobes al mostrador, pues, t'atén d'una manera o d'una altra. No? Llavors hi ha personal que és més estricte i jo he dit de seguida, si et passa això, escolta'm, potser en el mòbil no tindràs aquest aplicatiu QR, però truco un moment a l'Ajuntament perquè ja et donaran sortida, ja et donaran ajuda. Hi ha un requisit en aquest sentit, malauradament, a vegades depèn de qui et trobes. Però hi ha un requisit per entrar a la deixalleria que al final és ser empadronat a Sarrià, i això es fa ensenyant o dir la teva adreça a Sarrià o amb el mòbil QR. Vull dir, amb qualsevol de les dues opcions pots entrar a la deixalleria i en pots fer ús. Després hi ha el tema dels tancats, que òbviament és cert que els tancats que hi ha al Pla de l'Horta, els tancats que tenim a la Rasa, doncs no compleixen moltes vegades no hi compleixen la normativa i que hi ha alguns abocaments que del qual no hi haurien de ser-hi. Aquí, per proposar això, no sé, estem oberts a propostes, i és veritat que cada un d'aquests tancats té una capacitat per 200 cubells. 200 cubells són molts i moltes vegades s'ha de pensar on es poden posar 200 cubells. El tancat del Pla de l'Horta, és cert que jo és el que tinc més a prop de casa, és cert que no està de les mateixes condicions com realment hauria d'estar, però on es poden posar 200 cubells que no molestin a ningú, perquè a la façana no hi caben 200 cubells per cada un dels tancats, no? Si al Pla de l'Horta, per exemple, hi ha 4 tancats, són 800 cubells que haurien d'estar instal·lats en aquella zona d'allà. Estem oberts a propostes, aviam quin seria la millor solució. Després s'ha comentat el tema del pi de la bateria, que
comentar que tot el tema de les herbes en aquestes darreres setmanes, degut a les últimes pluges que celebrem i que sort que han vingut, l'herba ha crescut moltíssim, hi ha moltíssima feina acumulada en segar la gespa, i que és una feina, segar la gespa del pi de la bateria és una de les coses que ho tenim en ment i està a la feina a feines pendents. Exactament el mateix amb la font d'en Xuncle. Si la feina del pi de la bateria l'han de fer els jardiners, la feina del font d'en Xuncle és una feina que està pendent de la brigada, que es farà properament. Això sí que està a les feines pendents. Després s'ha parlat d'Hinojosa, que avui ha fet una queixa, doncs endavant, vull dir, sí, vull dir, al final a tothom que senti, tingui molèsties d'Hinojosa, convidem que faci una queixa, òbviament ho han de saber-ho i n'han de ser conscients, només així es podran millorar i nosaltres apretarem perquè millorin. Comentar també que les properes dues setmanes esperem tenir l'informe de l'aparell mòbil, de la qualitat de l'aire que es va estar instal·lat durant dos mesos allà a l'esplanada del pavelló, i allà també podrem treure algunes conclusions. I després també hi havia el tema de medi ambient, ho han comentat els companys d'Esquerra, però també feia referència a medi ambient, és el tema de l'eucaliptus, ho passarem, estudiarem això i si ho podem treure ho traurem, i si és protestat de l'ACA o protestat de qui sigui, doncs direm, instarem que ho treguin. El següent tema era el tema del benestar animal, passo la paraula a la regidora. Sí, bona nit. El senyor Ferroni, i faré venir una mica junta la d'en Ferroni amb el senyor Viladomat, em comentava que hi ha admissions d'afectacions al Parc de la Salut. Som molt conscients que sembla que poder no es veuen tantes defecacions a el que són les voreres, però les zones verdes tenim un problema, i és ben cert. De fet, arrel d'aquí ja va venir el fet de que volíem impulsar una campanya de conscienciació, que aquesta campanya de conscienciació venia junta amb una cartelleria i el poder donar aquestes ampolletes, que sí que de cert s'estan acostant diversos veïns a recollir-los i algun que altre sense el gos, però no et sabria dir si realment ha hagut un increment de cens, sinó per crida, sinó pel que és l'habitual de gent, doncs, que o adopta o compra un gos en aquest cas. El que sí que va acompanyat aquesta campanya és que amb una major presència, diguéssim, o major control o conscienciació de la part de la policia, se'ls ha demanat que estiguin més a sobre, que facin conscienciació, sobretot de moment que siguin molt, molt, molt proactius, que no és perquè s'hagi d'anar a multar, però a vegades a la gent quan els veus fer quelcom que no és el que tocaria, doncs sembla que els hi fa una mica de vergonyeta i després ja diuen, bueno, doncs comencem a fer. Sí que és cert que al final l'incivisme de la minoria fa que doni la sensació que tothom que té gos és incívic, i no és el cas ni molt menys. Vull dir, si ens donem una volta pel poble, sí que és cert que podem veure zones verdes, en aquest cas, que hi hagin defecacions, però si també fas la mateixa volta veus molta gent passejant el seu gos amb les seves bosses, amb les seves ampolletes, i siguen molt curosos amb les defecacions dels nostres gossos. Per tant, animem a qui encara no tingui l'ampolleta a acostar-se un dia a l'OAC i recollir-la, i continuem animant a la gent a fer-se càrrec d'una correcta cura del seu gos, que al final no deixa de ser fer-se responsable del que surt del gos i tirar-ho endavant així. Em comentava també, continuo un moment amb el tema de benestar animal, em comentava el tema de la llum del Pipicant. Quan vam decidir posar aquestes dues llums es va parlar amb l'enginyer tècnic, amb en Xema. En Xema ens vam estar comentant si posàvem una, si posàvem dues, si posàvem tres, quantes ens havíem de posar. En Xema ens va dir que amb aquestes dues era més que suficient, ho hem estat parlant diverses vegades. En el cas que sabem que hi ha gent que no en fa suficient, gent que ens diu que sí, es pot posar un altre sense problema, tot i que en Xema és molt partidari de que no. Llavors, si el nostre enginyer ens diu que amb aquella llum n'hem de tenir suficient, li farem cas. Si tenim un increment de queixes de que realment no es veu, podem fer aquesta inversió petita, perquè en el cas vam poder fer aquestes llums solars, que no és una despesa excessiva pel pressupost que el podríem cobrir amb la partida que ja teníem dels 6.000 euros aquells per benestar animal. Ens preguntava també el senyor Ferroni pel tema de comunicació. El dimarts dia 14 va haver-hi les proves, va ser l'examen teòric i el pràctic. El teòric es varen presentar unes 10 persones, si no em corregeix el secretari, van venir 10 persones, de les 10 el teòric van aprovar només dues, aquestes dues van fer el pràctic, més o menys la puntuació va ser la mateixa, però a l'hora de valoració de mèrits doncs va acabar guanyant una noia.
Aquesta noia s'incorpora, es diu Maria, s'incorpora aquest dilluns dia 3, i entre una de les tasques que té molt pendent a fer, que ens comentava que sembla que a vegades hi ha com una comunicació deficient per emetre les xarxes, totes les activitats o algunes beques o tot això, una de les tasques que té és fer un protocol de comunicació interna entre tots els treballadors de l'Ajuntament i també els regidors, perquè totes aquestes informacions que a vegades anem fent i que el propi dia a dia et deixen que vagis portant a terme, i a vegades ens oblidem de que s'ha de comunicar, i a vegades quan no comuniques és com que no estan passant aquestes coses. Vale? Moltes gràcies. Molt bé, el següent tema que s'ha parlat és el tema de mobilitat, sobretot a la parada de l'autobús de la biblioteca. És cert que quan vam anar a fer la reunió a tres bandes entre Generalitat, ajuntaments afectats, que hi havia l'Ajuntament de Girona, l'Ajuntament de Sarrià, l'Ajuntament de Sant Julià i també la Teissa, es va exposar un seguit de problemàtiques. Una d'aquestes problemàtiques era la que l'autobús no passa pel lateral de la biblioteca i no para la parada, sinó que para directament al mig de la Nacional. Aquesta praxis, diguéssim, va ser avalada tant per Teissa com per la Generalitat. Llavors també demanem que al final, ostres, ja que són el mateix partit, també si poden fer una aportació o parlar amb la Generalitat, perquè agrairíem realment que... No se sap, no ho sabem això encara. Llavors també agrairíem, ostres, que tota pressió que es pugui fer sigui, nosaltres insistirem en que aquest autobús ha de passar pel lateral, perquè és on hi ha la parada i és el més segur per tots els usuaris i usuaris de l'autobús. A part, també es pot fer l'actuació que comentava, que és una cosa que teníem pendent, tot i que la titularitat d'aquesta carretera, òbviament, és de l'estat espanyol, és de carreteres. Llavors, s'ha parlat amb ells, aviam si es pot fer algun tipus d'actuació. També se'n demanava un altre, de col·locar un altre semàfor a la rasa, diguéssim, a la part de la P3. De moment sembla que amb tot això que ha caigut de la Nacional 2, que després l'altre tema que també en parlarem, doncs ha quedat parat. Aviam si podem fer l'actuació corresponent. I no és un tema, tampoc no es perdria cap plaça d'aparcament, perquè la plaça d'aparcament que perdries col·locant aquesta plataforma la recuperaries amb la parada de l'autobús existent actualment. Llavors també és un tema de canvi de places i col·locar aquesta plataforma que, tal com molt bé ha comentat, doncs facilitaria molt la seguretat i les baixades i pujades dels usuaris a l'autobús. S'ha comentat també el tema de les plaques solars de Hinojosa. És una, ara ho estava mirant, és una entrada que va entrar el març del 2023, fa molt de temps, i del qual hi ha un informe tècnic del qual està ok, el secretari que hi ha donat el vistiplau. Es va donar la llicència. Ja. Fa molt temps es va donar la llicència, durant l'any 23, diria que, no sé si abans o després del canvi de govern, no ho sé, però van fer les obres. Hi ha un certificat d'ells conforme que les van acabar el 30 de novembre, i bueno, ara s'haurà de comprovar si tot això realment ha estat així o no, però van demanar-ho ells. Van demanar un altre també de projecte, que aquest altre sí que no es va donar, perquè no el feien sobre la teulada, sinó que el feien sobre solar, i es va considerar que... Sí, ja té raó. Em quedaré sense. L'altre es va considerar que hi havia motius per dir que era incompatible amb l'activitat industrial. És a dir, una cosa és que estigui amb un polígon industrial a dalt de la teulada, que és compatible, i l'altre, sí, boníssimes, i l'altre és que estigui realment posat amb un camí i amb un terreny directament, amb una parcel·la, que semblava que això era impotible, i això sí que es va desestimar. Després també s'ha parlat del tema de la Nacional 2, que ara acabem de fer esment. Això és un projecte que fa molts i molts anys que corre pel ple, que corre per l'Ajuntament, i que del qual era una transformació total de la Nacional 2, del seu pas per Sarrià de Ter, de la rodona del Trueta pràcticament, fins a la rodona de Sant Julià de Ramis, i que del qual també va passar aquest projecte, va passar per ple, va ser aprovat per ple, i que sembla que havia d'entrar en uns fons europeus
a través del govern espanyol, ja que la titularitat d'aquesta carretera és del govern espanyol, i sembla que aquests fons o no han acabat d'entrar o no s'ha estat a temps d'entrar-ho o com a mínim s'han acabat. Llavors aquests fons sembla que s'han perdut. I estem treballant i estem trobant alternatives, hem demanat reunions, hem concertat cites perquè creiem que és un projecte vital per Sarrià, que del qual transformarà Sarrià de dalt a baix, i super, super, super necessari. Llavors hi continuem creient i continuem treballant perquè aquest projecte òbviament no quedi en un calaix i s'acabi transformant. I després hi havia el tema dels projectes pendents, informació que s'havia sol·licitat i que sí que es va contestar dient que se us facilitaria, però que encara no s'ha facilitat. Secretari, posem deures. Realment els tres projectes, per exemple, que has demanat, l'altre és diferent, eh? Però els tres projectes és que no estan acabats. No? S'han començat a elaborar tots tres i no s'han arribat a acabar, per això no ho teníem. Vale. Sí, però hi ha un tema de documentació que ha comentat també del mes d'abril, del període mig de pagament, informes, informes tècnics. Aquest sí que tenia que haver-te'ls enviat ja. Això sí, ho apuntem i els enviem el més aviat possible. No sé si m'he deixat algun punt, si no agrairia que m'ho recordéssiu. No? Bueno, passo la paraula al regidor. No, sí, que hi ha el tema de les beques que deia de veure si es podrien penjar d'entrada. En principi els centres educatius ho diuen a les famílies, però jo trobo que és una bona idea que la pàgina web, per exemple, de l'Ajuntament, que ho intentem potenciar, ara en medi ambient, si entren, veuran que hi ha les últimes dades, diríem, del mesurament d'olors, hi ha tota una sèrie de dades. Per tant, amb educació també ho volem potenciar, podria ser una idea, doncs, posar bueno, que la tècnica o el tècnic busquin quan surtin i que ho pengi, per exemple, i això doncs ho proposarem. I permeti'm que pel tema d'olor que ha explicat, que vostè ho havia sentit, efectivament, hi ha dies doncs, que passa, però perquè no quedi en que només fem la protesta. En aquest cas, com vostès saben, hi ha un contacte bastant assidu amb l'empresa i tenim pendent precisament fer una reunió més conjunta amb vostès, si volen, i altres tècnics, i l'empresa s'ha compromès amb aquests destrenys, en aquest cas ja es pot dir, a fer un seguiment durant 15 dies d'entrada, ara estem a la meitat d'aquests 15 dies, perquè detectin, se'n diuen penalistes, per tant hi ha una persona que va, anem a suposar, a la zona que vostè ha sentit aquesta olor, hi ha un contacte, diríem, amb el tècnic de l'Ajuntament, va envoltant la fàbrica i hi ha una altra persona que està dintre de l'empresa on poden haver-hi aquests focus, diríem, d'emissió. No? I amb aquest feedback podran saber, ja es va veient, de que en la part de la depuració hi ha una zona que no està ben resolta i és una mica l'esperança que tenim tots plegats, si és que ells ho detecten així, que en aquesta zona, que és el pou d'entrada, diríem, dels residus, si hi ha alguna proposta que és la que voldríem que féssim per escrit i que la presentaríem a tots plegats i en podríem parlar tots plegats, poder reduir aquests episodis o el que sigui en quant a olors. I ja ho ha dit l'alcalde, que m'ha fet la feina de medi ambient gairebé tota. No, és que... No, ja veu que m'hi afegeixo, eh? Amb el tema de la xalleria, és molt important que la ciutadania ho sàpiga. Tothom, donant la seva adreça, hi pot anar. I si hi ha algun problema, ho diguin. Però això ho hem fet arribar tant amb els treballadors que hi ha, com amb el Consell Comarcal, i aquesta és la missió que tenen, eh? Una persona dona l'adreça, tot i que seria relatiu, perquè podria enganyar, però en principi no hi ha d'haver cap problema, i per tant és molt necessari que la gent faci servir la deixalleria. I per mi... Ja... Hi ha alguna cosa més a comentar per part dels partits? No? Doncs passem al torn obert de paraules al públic, no apaguem el micro. Agrairíem aviam si es pot acostar una mica... perquè des de casa així també
També senten la pregunta? Més que res, que jo sóc una auxiliària de la línia L16, em poso així, de la línia L16 l'utilitzo bàsicament cada dia per poder anar a la universitat i sí que és veritat que he enviat diferents correus al regidor de mobilitat que ja m'ha contestat i a la Teissa també, el que passa que us volia posar en constància a tots els partits municipals que hi ha un problema molt gros a les freqüències. Depèn de quina hora jo agafo l'autobús sortint de Montilivi, arribo a la parada de correus i ja m'ha passat més de dos cops seguits que durant mitja hora no passa cap autobús. Tu vas al rètol que surt, que se suposa que t'indica quina hora ha de passar l'autobús. Jo entenc que hi hagi diferència de freqüència, òbviament hi ha trànsit, mai saps. Hi ha parades que puja moltíssima gent, hi ha parades que posa més gent, i els horaris de fet ja t'ho indiquen, que hi ha variació d'horari, el que sí que no pot ser és que jo durant mitja hora estigui parada a correus o hagi d'agafar l'L6, que a veure, al final no em fa res perquè em deixo aquí, visc aquí al costat, però que no funcioni un servei, que al final jo estic pagant una targeta de l'autobús i que se suposa que ha de funcionar. També hi ha hagut de matins que jo he estat a la parada, sóc de la típica que arriba 10 minuts abans, per si un cas, i no m'ha passat l'autobús, he hagut d'esperar el següent, que justament em va malament per arribar bé a classe. Res, més que res comunicar això, que tots en tingueu constància, per si algú també s'ha queixat o així, i bueno, això, ja està. Ens costen altres queixes, vull dir que no és l'única. No, primer de tot, agrair l'aportació que ha fet. Comentar que amb el canvi de freqüències, una de les coses, o amb el canvi de circuit, una de les coses que es buscava també era la puntualitat, sobretot de Sarrià de Ter cap a Girona, perquè com que surten de Sant Julià, òbviament, si surten puntuals, no hi ha cap factor, no hi ha d'haver-hi res que alteri aquesta puntualitat d'anar cap a Girona. La tornada de Girona cap a Sarrià sí que és veritat que pot arribar a ser més conflictiva. L'autobús fa tota la volta al circuit, sortint de la parada dels Matalassos de Sant Julià, tot el circuit per Girona, puja fins a dalt de tot, va per Font de la Pólvora i torna per allà mateix, fins a Sant Julià, tarda una hora. Llavors, qualsevol cosa, tarda 57 minuts i n'ha de tardar màxim una hora. Llavors, tot allò que pugui arribar a trobar-se entre bancs per Girona, que n'hi ha, perquè òbviament és la ciutat amb major afluència de cotxes i que hi pot trobar qualsevol tipus d'obstacle, sí que és veritat que pot retardar, però seria la tornada de Girona cap a Sarrià. De Sarrià cap a Girona, en principi, la puntualitat és una cosa que hauria d'estar garantida. Sí que és veritat que, òbviament, si hi ha hagut episodis, doncs preguntarem a Teissa. I una de les coses bones, sí que és veritat que estem constantment parlant amb Teissa, vull dir que la comunicació és bona i almenys entre ajuntament i empresa. Endavant. Perdona que et talli, que sí. També hi ha hagut vegades que ho hem vist, que hi han hagut... Bé, en aquell moment, a mi sincerament m'és igual perquè ja marxo cap a casa, però hi ha hagut vegades que han passat dos autobús i les 16 seguits. Per tant, jo no sé si és ja el recorregut que se suposa que han de tenir, però potser amb un interval de 2 minuts. No, segur que no ha de ser aquest. Vale, no, ho dic perquè de vegades surts estàs passant per la Devesa i just entra un L16 que hi ha dos que van un darrere l'altre. No sé si això és normal, no és així. No ha de ser normal, vale, ni molt menys. No, que llavors jo crec que aquí és on rau el problema, que si dos passen seguits doncs hi haurà un moment de mitja hora que no passa cap autobús. Això, o pot ser que un autobús s'hagi atrasat i l'altre s'hagi adelantat i per tant vagin pràcticament junts, o que un s'hagi equivocat en el seu circuit i en canvi de ser L16 hagi de ser L6, que això és una de les coses que a vegades ha passat i ens costa que ha passat, sobretot al principi de la implementació del servei o de la nova... Aquells dies òbviament ja vam ser, bueno, era una nova línia, deixes sí. el temps de marge, però ara ja portem un temps i ja molesta una mica que diverses vegades m'hagi passat, perquè al final... Bueno, no sé, és un servei de l'administració pública i se suposa que ha de funcionar, no? Correcte, no, i com a mínim complir els horaris que hi ha d'haver-hi, que sempre es pot arribar a entendre que pot haver-hi aquest interval de temps d'uns minuts de més, uns minuts de menys, també en funció del trànsit, però que sobretot aquesta mitja hora sense passar, òbviament no pot ser. Sí que ens comenten que han tingut diferents problemàtiques, sobretot de Girona cap a Sarrià, degut a... coses que hi han hagut per Girona, vull dir, ja sigui un temps de flors, ja sigui celebracions del Girona, ja sigui inclús dies que hi ha hagut algun tipus d'afluència massiva a Girona, que el que fa és atrasar aquesta o dificultar el pas dels autobusos i també dels vehicles per la ciutat de Girona. Tot i així, bueno, agraïm les aportacions, ho farem, ho traspassarem a Teissa, i ja dic que la comunicació és constant i que la reunió que tindrem, de fet avui n'he tingut una amb Teissa, de fet la reunió que tindrem la setmana que ve, doncs exposarem totes les
totes aquestes demandes i tot aquest pregs i queixes que hi ha, no, d'usuaris freqüents de l'autobús. Moltes gràcies. Si hi ha alguna altra pregunta, doncs agraïm a tothom la seva assistència, agraïm que ens hagin escoltat des de casa, donem el ple per tancat. Moltes gràcies i bona nit.